Diada de Sant Jordi, volem compartir amb vosaltres aquest biblioconfit d'adults des de la Biblioteca Casmetge Rei. Compartirem un conte de Pere Calders que es diu La societat consumida. És un conte que forma part del llibre de relats Invasió subtil i altres contes que està escrit el 1978. Esperem que vos agradi. La societat consumida. Vam saber que ens havíem de posar l'anella al nas pels vols de l'envestida inicial de la primavera. El rumor corria de feia temps, però amb discrepàncies. Els uns deien que seria obligatori i els altres que seria facultatiu, amb avantatges de desgravació fiscal per als obedients. Al final, va resultar un entremig, ja que els legisladors ho deixaven a criteri dels ciutadans, tot advertint-los lleialment que als qui no es posessin l'anella els seria difícil d'obtenir el passaport, no cobrarien punts i les vacances d'estiu i de Setmana Santa els serien fixades com a recuperables. El to del butlletí era sec, sense aviciadures, per bé que amb un estimable toc humanitari, ja que deia ben clar que les delegacions d'Hisenda cobrarien el cost estricte de l'anella i no pas la feina de col·locar-la, de manera que la perforació del nas i l'anestèsia sortirien de franc. En la pràctica, va resultar que per tenir dret a l'esterilització prèvia calia adquirir una pòlissa a benefici dels orfes de la Marina. L'oncle Oleguer, que era una mostela i sempre anava al davant o empenyia per ésser dels primers, va tenir l'anella tot just quan començava a parlar-se'n. Era accionista d'una fàbrica d'embalatges que obtingué el contracte per enviar les anelles a tot el país i es va espavilar per quedar-se un dels models que havien enviat del centre per tal de calcular la forma i la ubicació de les caixes. Era una anella pilot, d'acer inoxidable, amb una sentència llatina que a cuita corrents es podria traduir així: segons el vent, les veles. L'oncle Oleguer ens va explicar que hi hauria llibertat en qüestió de tria de materials, o sigui que els benestants i les dones, dit amb aquesta barreja i a ull nu, podrien optar, a més del material bàsic, entre la plata, l'or i el platí, sempre naturalment a condició de pagar la diferència. Això, per un insondable misteri, va agradar. L'oncle s'entestà en provar l'anella a la seva filla petita, la cosina Margalida, i va provocar-li una hemorràgia degut a la manipulació graponera de la pinça que calia tancar a poc i amb compte a causa de les particularitats del tèndrum nasal. La criatura es va espantar i cridava com una esperitada, i amb raó, perquè posteriorment es va saber que l'operació era dolorosa fins i tot amb l'anestèsia oficial. A l'hora de la veritat, qui podia pagava una dosi extra i feia bé, ja que cadascú s'estima les seves coses. Resumint, el dia 27 d'abril va sortir la disposició formal i 3 setmanes després s'iniciaren les cues a les comissaries i a les delegacions corresponents. I aparegué pels carrers la figura familiar dels ciutadans amb l'anella al nas, pulcres, generalment ben vestits, amb un nivell de vida expressat per la bona qualitat de la roba i la noblesa metàl·lica del petit cèrcol encastat en plena cara, gairebé sempre d'aliatges fins. Algunes senyores, fascinades per un anunci que es prodigà a les revistes de modes, s'arriscaren a exhibir un model d'anella amb diamants, de molt vestit i de preu elevat. Els posaven unes multes considerables, però no tant com les que aplicaven els elements progressistes, que a manera de protesta duien unes anelles de plàstic antireglamentàries, subversives, inspirades en l'art pobre. Arribaren notícies que a les regions de sobrietat obligada la gent només s'apuntava a l'acer inoxidable i encara perquè es produïa un moviment quasi popular demanant un material més barat com ara la llauna o l'alumini. Aquí no. Amb prou feina si es veia altra cosa que metalls nobles que evidenciaven la nostra passió per la prosperitat. Perquè som així. Treballadors, ja se sap, però a l'hora de posar-nos els guarniments no mirem prim. Si un dia ens fos prescrita una gàbia per persona, es veurien moltes gàbia d'or, o almenys xapades, amb abeuradors, banyera, trapezis i accessoris de molta qualitat per adornar o divertir. Tot això són divagacions i el que cal és tornar a les anelles. L'oncle Oleguer
no s'estava de dir que anaven bé, que només calia sortir al carrer i mirar per adonar-se que ens incorporaven amb molta personalitat a la civilització occidental d'última hora. Però si se l'observava amb atenció, no se'l veia convençut. Tenia un rosec, li sortia flor de pell l'esperit emprenedor contrariat i formulava sordes protestes perquè ja es coneixien dades sobre el volum de negoci que representava el contracte de fabricació de les anelles. Uns guanys fabulosos. I era absurd que aquesta prevenda hagués anat a parar lluny de les zones industrials costeres per improvisar un nucli manufacturer en indrets sense tradició ni tècnics ni mà d'obra especialitzada. Es començaven a sentir les conseqüències. Les anelles sortien amb rebaves, hi havia sèries senceres que ajustaven malament i, a més, arribàvem amb retard als centres de distribució i col·locació, originant recàrrecs injustos aplicats als ciutadans que no duien l'anella perquè no l'havien trobat a temps i no pas perquè no tinguessin ganes de complir. Per tant, la indignació de l'oncle Oleguer era lícita. Així anaven les coses per culpa del favoritisme i del frenesí burocràtic, i el meu parent no era home que cedís ni es deixés atropellar, per mica que pogués comptar amb la palanca de vies autoritzades. Començava a llogar-se. Va anar a veure l'un i a l'altre, institucions i persones, fins que aconseguia el que semblava impossible, que nosaltres mateixos ens fabriquessin les anelles. I que consti que l'oncle Oleguer no es va deixar dur per cap interès personal, no tenia cap connexió amb la metal·lúrgia, sinó pel seu amor als orígens. Cal dir que va trobar eco i solidaritat, ja que aquestes coses no s'aconsegueixen mai sense que tothom ajudi, poc o molt. És el que deia l'oncle. A mi no m'hi anava ni m'hi venia res, perquè la meva participació en els embalatges em rendeix igual, tant si es fan les peces aquí com a fora, però no m'agrada que ens trepitgin. I amb un estremiment que li feia tremolar l'anella, afegia: amb nosaltres no s'hi juga. Esperam que vos hagi agradat aquest conte de Pere Calders. Feliç Sant Jordi!